La música clàssica, el jazz i les músiques del món al programa Nocturns. Avui, a mitjanit, l'Stabat Mater de Pergolesi. L'orquestra i cors de l'Òpera de Kíev interpreten Rachmaninoff i Prokofiev. Clark Terry, l'últim dels grans trompetistes de jazz vius. I la London Classical Players interpreta el concert per piano número 1 de Beethoven. L'actualitat de la música de sempre a Nocturns, avui a mitjanit pel canal 33. Riure, un antídot contra l'estrès. El Jack Marconi, diversió a bord garantida. El viatger del temps hologràfic. Més enllà del 2000, dimarts i dissabte al canal 33. A alta mar, Pescanova selecciona i ultracongela el millor lluç per portar a la teva taula els millors filets. Filets de lluç Pescanova. Gustosos, com ens agraden a casa. Que apetitós. Filets de lluç Pescanova. Sale bien.